Les beques Bada van néixer fa molt de temps, fa 22 anys, i que volien recollir precisament aquest esperit cooperador dels metges, i la Junta, al veure aquest esperit, al ser conscient d'aquest esperit, doncs va crear unes beques de formació pels metges que tenien projectes en aquest àmbit. El doctor José Luis Bada va ser un pioner de la medicina tropical, de la cooperació sanitària i també de la salut de les migracions tant a Catalunya com a Espanya. De fet, el doctor Bada considerava que les polítiques de cooperació internacional eren un deure dels països rics, que s'havien de fer amb rigor i no amb un esperit de benevolència. De fet, el doctor Bada ens va ajudar ja a l'inici de les beques de cooperació del col·legi i ens va ajudar a definir quins eren els marcs d'actuació, quins eren els àmbits i quins eren els objectius que havíem d'assolir. I per això ja d'un inici el col·legi va considerar que l'àmbit que li era propi era precisament el de la connexió entre metges i sobretot el de la formació o contribuir a la formació dels metges que volien fer cooperació. De fet, el doctor Bada va morir el 1998 i a partir d'aleshores el col·legi li va donar el nom de les beques de cooperació el nom doncs, de beques Bada, des d'aquell any que aquestes beques porten el nom de les beques Bada. De fet, l'objectiu últim és el de contribuir a la cooperació dels metges catalans i l'objectiu immediat és el de contribuir a la formació d'aquells metges que vulguin cooperar o que vulguin desenvolupar la seva tasca professional en aquest àmbit. Com deia, les beques Bada tenen una trajectòria de 22 anys. El col·legi ha atorgat durant aquest temps 878.000 euros, dels quals s'han beneficiat 329 metges. Per tant, un volum important tant en diners com en metges. Més endavant, l'àmbit de la cooperació doncs, ha pres altres iniciatives com una web punt de trobada, la participació institucional, la formació continuada i sobretot la creació de la secció de metges cooperadors. De fet, aquest acte està organitzat conjuntament entre la Junta i la mateixa secció de metges cooperadors. L'acte d'avui, com deia, és un acte que per nosaltres és emblemàtic, és un acte doncs, que fa molts anys que celebrem, per nosaltres té un contingut i una rellevància important i en el qual doncs, tenim la sort de gaudir entre nosaltres el doctor Jordi Serrano, que ens presentarà una eina important. És metge de família, consultor de l'OMS i fundador d'Universal Doctor, que és una eina doncs, de comunicació fonamental entre persones que parlen diferents llengües. Després la doctora Elvira Bisbe, vicepresidenta del col·legi, també moderarà una taula rodona sobre la crisi dels refugiats i al final ja lliurarem les beques Bada. Moltes gràcies i passem la paraula al doctor Jordi Serrano que ens explicarà el seu projecte. Moltes gràcies.